El campió de Catalunya, Darío, aquí amb nosaltres. Un formidable atleta de tanques, 51 marca personal, molt pelats. Portes un any aquí a Catalunya i ja saps parlar una mica el català. Una mica, me fa una mica de vergonya, però l'intento. La carrera ha sigut molt difícil. El meu company de grup, el Diego Curbis, s'ha caigut en la tanca número 8, crec, i això m'ha sacat una mica de carrera, o he sortit de la carrera una mica i he tingut que fer un pas més i això m'ha costat per fer el sub 51, que és el que estic trobant. Abans l'Àlex Valverde ens deia que 51 era necessari per anar a la final del d'Espanya. Jo crec que menys. Jo crec que Sub 51. has de fer sub 51, depèn de Tarragona, del temps, del vent i de tot això, però crec que aquest any el nivell de les tanques, tant en noies com en nois, és molt alt i serà molt difícil anar a la final. Doncs felicitats per partida doble, perquè parles molt bé el català per portar un any i perquè jo penso que estàs en el camí de fer el sub 51. Ojalà que sí. Gràcies a tot el meu grup, el Pau Fratim. Sense aquest team no podria fer-lo. Moltes gràcies a tothom. Molta sort i gràcies a tu. Gràcies.